Bona tarda, senyores i senyors. Són les 3 i 6 minuts tocats de la tarda d'aquest dilluns 9 de desembre del 2013. L'escriptor nord-americà, mort tràgicament el 2008, als 46 anys, David Foster Wallace, explicava en un discurs als graduants del Kenyon College l'anècdota de dos peixos joves que nedaven i que es van trobar casualment amb un peix més vell que anava en direcció contrària i que al saludar-los els va preguntar: «Bon dia, nois, com està l'aigua?» Els dos peixos joves van continuar nedant un tros i, finalment, estranyats com estaven, a la fi, un d'ells va mirar l'altre i li va preguntar: «Què dimonis és l'aigua?» Una mica això ens ha passat els darrers anys amb la corrupció en aquest país. Estem ben situats en els observatoris mundials, tan ben situats de la transparència, que anem escalant posicions darrere Síria, som els segons. Potser pot sonar hipèrbola, però la corrupció ha esdevingut aquest medi on s'ha mogut, on es mouen com aquests peixos, de tant de moure'ns que ja no sabien ni què era l'aigua. Per allà s'han mogut bona part dels fils de la política i també de retruc de la societat, de tant de moure'ns i ja no sabem gairebé ni què és, no ho podem ni distingir. No és de fet una hipèrbola que aquesta xacra esquitxi fins i tot a les més altes instàncies del poder de l'Estat. El jutge Castro ha preguntat a les parts si ha d'imputar o no la infanta Cristina. D'aquí a 5 dies, a tot estirar, ho sabrem. Les acusacions tenen ara aquest temps per pronunciar-s'hi després que el jutge hagi rebut la documentació d'Hisenda que li faltava sobre l'empresa d'Urdangarín a Ison. És clar que de retruc això també comporta que es moguin fils a dins Hisenda. Hi ha hagut una crisi negada amb aquests termes pel secretari d'Estat d'Hisenda, Miguel Ferrer. La justícia tindrà feina, té feina cada dia i més encara amb tota aquesta allau de casos que esquitxen la nostra societat. Des d'avui, Carlos Lesme presideix el Poder Judicial i el Suprem. És clar que aquesta pròpia justícia la trobem condicionada per una distribució que l'allunya de les pròpies exigències de transparència que avui, Dia Mundial contra la Corrupció, s'exigeixen. Sense esclarir-se del tot, haurà quedat també el cas de les converses gravades a Alicia Sánchez Camacho a la Camarga, perquè el pacte Medo 3, al final, ha acabat aturant, segons decisió judicial, el procediment penal.